Hola nois, com esteu? En aquest vídeo vull parlar sobre l'esmorzar. Aquí sota podeu activar els subtítols en català o en anglès. Una cosa molt important en català és que quan parlem de esmorzar, dinar, sopar, no podem dir he esmorzat un croissant. No. Hem de dir, per esmorzar he menjat un croissant. Sí, perquè aquests verbs no són transitius, d'acord? Llavors, per exemple, jo puc dir, per esmorzar normalment menjo pa torrat amb formatge, d'acord? Per exemple. Molt bé. Um, doncs és la veritat, de fet, moltes vegades menjo pa torrat amb oli d'oliva, sal i normalment amb formatge. També de vegades amb pernil, però depèn una mica del dia. De vegades també, si tinc temps, em faig un pa amb tomàquet, que és molt típic de Catalunya i bàsicament és molt fàcil de fer. Podeu intentar-ho a casa. Bàsicament agafeu un tomàquet i el talleu per la meitat, l'agafeu i l'exprimiu, diguem-ne, a sobre del pa. Sí, bàsicament. I llavors hi afegiu una mica d'oli d'oliva i sal i és boníssim. Moltes vegades, de fet, jo menjo pa amb tomàquet sense res més. No cal afegir formatge o pernil ni res, perquè ja és molt bo així. Vosaltres heu menjat mai pa amb tomàquet? Hi ha alguns esmorzars o alguns plats típics del vostre país o de la vostra ciutat, de la vostra regió, que mengeu per esmorzar, per exemple? Jo, si no menjo pa torrat o pa amb tomàquet, moltes vegades menjo iogurt amb fruita, com per exemple amb raïm o amb poma, amb plàtan, i també hi afegeixo moltes vegades fruita seca, com per exemple nous. Sí, i moltes vegades també per esmorzar em prenc un cafè amb llet o em prenc un te. De vegades també prenc un suc de taronja natural. Depèn molt del dia. Si no tinc temps, de vegades simplement em bec un cafè i em menjo un iogurt ràpid sense afegir-hi res. Però sí que per mi l'esmorzar és un àpat molt important. La veritat és que diuen que l'esmorzar és l'àpat més important del dia. Hi ha gent que ho diu. Jo no sé si és veritat o no. Conec molta gent que no esmorza i que té una vida molt saludable i que no té cap mena de problema. Però per mi l'esmorzar és molt important perquè al matí sempre tinc molta gana i m'ajuda a començar el dia amb energia. Llavors et volia preguntar, tu normalment què menges per esmorzar? Hi ha algun esmorzar típic del lloc on tu vius o del lloc d'on ets tu? Per exemple, jo visc a Alemanya i aquí és molt típic menjar bretzel, que us deixo una foto aquí, i molta gent menja bretzel amb mantega, que per mi abans era una mica estrany perquè jo no estava acostumada a menjar mantega, perquè de petita en comptes de mantega sempre havia fet servir oli d'oliva. I la veritat és que al principi em va costar una mica acostumar-m'hi, però ara m'agrada bastant la bretxa amb mantega, la veritat. Llavors al cap de setmana de vegades anem a passejar i ens comprem una bretzel i un cafè i m'agrada també. Vull dir que també m'agraden les tradicions d'altres llocs i sempre intentar provar coses noves. Per exemple, quan em preparo el iogurt intento provar diferents combinacions de diferents fruites seques. Sí. Molt bé, com sempre, si us ha agradat el vídeo podeu deixar un m'agrada, si no ho heu fet encara us podeu subscriure al canal i també m'agrada molt veure els vostres comentaris i no sé, en aquest cas m'agradaria saber què mengeu vosaltres per esmorzar, quins esmorzars típics hi ha al vostre país o a la vostra regió,
a la vostra ciutat. De vegades són coses molt regionals, no? Fins i tot hi ha potser esmorzars que només són típics d'un poble o d'una ciutat. Sí, doncs res, això és tot i ens veiem al pròxim vídeo. Fins aviat!